Hem arribat a l'equador d'aquest mandat municipal i com a integrants del govern d'Entesa ens toca fer balanç del que hem fet fins ara. Cal fer una prèvia, que no ha de ser considerada com l'excusa per justificar aquelles coses que voldríem haver assolit ja i que encara no s'han materialitzat, sinó com una explicació que entenem necessària. Si el primer any d'aquest govern va venir marcat per la difícil situació econòmica heretada de l'anterior etapa, no crec que sorprengui a ningú dir que la feina d'aquest segon any i una mica més ha estat profundament condicionada pels efectes de la pandèmia de la Covid-19 en la vida diària de tothom. Ha calgut redirigir els esforços d'aquest consistori enfocant-los cap a les coses que han esdevingut noves prioritats. Segurament, quan vam signar allò que vam acordar fa 2 anys, esperàvem que a aquestes alçades hauríem pogut fer més del que hem fet, és cert, però segur que no podíem imaginar que ens tocaria fer moltes altres coses no incloses en aquell pacte i que hem hagut de resoldre d'afrontar de forma sobrevinguda. I és bo, òbviament, fer autocrítica, és sa, però també cal tenir autoestima i reivindicar que hem estat al peu del canó i que la paeria, amb el compromís de tots els homes i dones que hi treballen cada dia, han contribuït a mantenir la vida d'una ciutat que ha passat per la seva pitjor crisi en dècades. El mal polític pensa en les properes eleccions i el bon polític pensa en les properes generacions. Per això hem avançat cap a una ciutat amb més drets. Hem defensat l'habitatge, els drets LGTBI, un nou protocol d'empadronament del que, senyor Palau, estem molt orgulloses, que garanteix els drets de ciutadania a tothom. Hem activat la xarxa solidària de Lleida, mantenint viva una eina comunitària per potenciar el voluntariat, que tant ha portat durant aquests mesos. I queden coses per fer, és clar que sí. La posada en marxa d'un pla d'acció social que millori l'atenció a les persones més vulnerables. Hem fet passes molt grans cap a una ciutat amb una gestió més transparent i oberta, activant el Consell de la Ciutat. Hem endegat noves dinàmiques de participació a través dels 15 consells de zona. En breu implantarem també a Lleida la plataforma participativa Decidim, que ens ajudarà en aquesta tasca de construir un ajuntament més obert, més transparent i més col·laboratiu. Des de la Lleida Valenta, també, hem publicat totes les factures al web de pressupostos oberts i hem obert la contractació a tothom, amb la primera fira de la contractació pública. Des de la sindicatura tampoc s'han quedat endarrere i, com ha explicat l'alcalde, han fet una tasca immillorable gestionant aquestes 135 queixes en el seu primer any de posada en marxa. Hem posat la llavor per una participació activa de la ciutadania i ara ens centrem en transformar aquesta participació, aprofitar la implicació, les aportacions i el coneixement de la ciutadania en accions concretes. Algunes d'elles, com el Centre Històric i la Mariola, que entenem que requereixen des de ja fa molt de temps actuacions per aturar el procés de deteriorament que pateixen, accions que requereixen recursos de l'Ajuntament, però també i sobretot de la resta d'administracions. I aquí els fons Next Generation hauran de tenir un paper fonamental, fons europeus que estem treballant perquè alimentin també l'economia social, solidària i també el cooperativisme. I en el capítol de coses pendents hi hem de posar encara el codi ètic avançat i en el qual espero que finalment siguem capaces d'incorporar a totes les forces d'aquest plenari. Ens cal també un nou reglament de participació i també la revisió de la guia de clàusules públiques en l'àmbit de la contractació. Molt bon dia a tothom. Avui fa gairebé 2 anys que vam declarar l'emergència climàtica al nostre municipi i en l'àmbit de la transició ecològica hem impulsat importants canvis en aquesta ciutat. Lleida ara és una ciutat més saludable, més verda i més amable, tal com la ciutat que vam demanar en la mesa transversal. Posar la vida i la salut al centre per interpel·lar totes les forces polítiques independentment de les diferències. Hem aconseguit que Lleida sigui referent en Catalunya en la implantació de la recollida porta a porta. En zones densament poblades com Parelles i Balàfia, abans el porta a porta reciclàvem només un 30% i dels residus. I ara superem més del doble, el 70%. I ja ens avancem que l'objectiu d'aquest mandat seria implantar el porta a porta a tota la ciutat. Són referents per molts ajuntaments i s'han interessat en el model de Lleida molts municipis. Ahir mateix vam tenir la visita de tècnics municipals i regidors de més de 10 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, interessant-se pel sistema que hem implantat a Lleida i dels seus resultats. També hem impulsat amb valentia el compromís de l'energia fotovoltaica.
amb bonificacions de fins al 50% de l'IBI, com ha comentat el senyor alcalde en l'anterior intervenció, i amb l'activació de l'Agència de l'Energia, que ha assessorat centenars de famílies en l'ajuda i ha fet que es disparessin les instal·lacions fotovoltaiques, aconseguint ser el 6è municipi català amb més fotovoltaica per autoconsum. Ja tenim més de 140 instal·lacions fotovoltaiques, sobretot en cases unifamiliars. I ara el repte és aconseguir avançar en aquesta instal·lació fotovoltaica en habitatges plurifamiliars. La fotovoltaica també arriba als teulats dels edificis municipals, com el Centre Cívic de Balàfia, on instal·larem més de 100 plaques solars per autoconsum i també per als veïns de prop de l'edifici. Un model que portarem a diferents edificis municipals i centres educatius on també estem millorant la seva eficiència energètica. Aquest govern està compromès en fer una Lleida més verda i així ho hem impulsat tant al nucli urbà com als nostres espais naturals. Volem naturalitzar la ciutat. Per això hem completat el pla per revisar les zones enjardinades i hem replantat molts arbres morts. En 2 anys superem més de 2.000 arbres plantats. Hem aconseguit millorar la connectivitat dels espais naturals vinculats al riu Segre. La ciutat i el seu entorn formen part d'un medi natural i d'un patrimoni actiu i aquesta ciutat vol esdevenir una ciutat saludable on poder viure amb amabilitat i amb gust. Seguim compromeses amb la millora de les condicions de vida dels gossos i els gats del refugi de peluts, amb nombroses millores en la recuperació del quiròfan, la reforma de la zona de quarantena, de les gàbies, amb l'ampliació de la zona de passeig, més serveis sanitaris, amb la creació de la nova figura del dinamitzador del refugi. La tasca feta en les adopcions i recuperacions ha permès que l'ocupació actual sigui la més baixa de la història recent d'aquest centre. I sí, al refugi de peluts queda molta feina a fer, i efectivament ho seguirem fent. Tenim encara molt treball i 2 anys per endavant. Tots els importants avenços en transició ecològica sabem que cal ser ambiciosos i entomar altres aspectes fonamentals per combatre l'emergència climàtica. Toca avançar en pas ferm amb un nou model de mobilitat sostenible i segura. La pandèmia ens ha donat l'oportunitat de replantejar la mobilitat de la ciutat i ara esdevenim ciutat 30. I ara el que cal és ampliar aquesta ciutat 30 a tota la trama urbana de la ciutat, pacificar les zones escolars, crear xarxes segures per a vianants. Per a aquesta transformació és imprescindible reforçar el servei de transport públic urbà, millorar-ne l'eficiència, fidelitzar els clients, recuperar les persones usuàries. Cal donar alternatives per reduir dràsticament el nombre de cotxes dels nostres carrers. També cal un pla integral d'extensió dels carrils de bicicletes i patinets. El nostre grup està aquí per treballar pel bé comú, per als que els avis i avis de la Bordeta puguin passejar amb seguretat pels seus carrers, perquè els joves del SECAP puguin bellugar-se sense perill en patinets i en bicicleta, perquè la gent de Magraners pugui anar a l'Arnau o al mercat amb un autobús, amb un servei d'autobús àgil. I som a temps i ara ens toca actuar. Un altre aspecte clau per definir el model de ciutat futur és la defensa del nostre petit i mitjà comerç, el sector essencial que dona vida al municipi i, com és ben sabut, ho està passant molt malament per la pandèmia. Som aquí per defensar el nostre comerç i això passa per complir el compromís d'aturar el projecte de Torres Salses, un model de comerç depredador i caduc, tal com vam acordar els 3 grups que integrem el govern del Pacte d'Entesa. Hem d'abordar amb valentia les mesures que estan al nostre abast per aturar aquest projecte i de forma clara i contundent que Torres Salses no serà una realitat. Som aquí per retre comptes davant de la ciutat i hem de dir que el compliment del Pacte d'Entesa en aquest aspecte és cabdal. Aturarem Torres Salses perquè el teixit comercial de la ciutat tingui futur, perquè apostem per un model de comerç sostenible, integrat en la ciutat, i això es diu Pla de l'Estació, i el reforç del teixit comercial de la trama urbana. En aquest sentit, celebrem els avenços del desbloqueig del Pla de l'Estació. Celebrem que s'hagi posat d'una vegada per totes el fil a l'agulla per la construcció d'una estació d'autobusos digna i és molt positiu l'impuls de l'àrea residencial estratègica, que es comença a desglaçar. El nostre grup reitera el compromís amb el canvi honest i valent que va prometre aquest govern i segueix oferint tot el seu treball per impulsar-ho, superant les visions més conservadors i complaents
que tenen una manera d'entendre les ciutats i creiem que caduca. No ens aturarem en la defensa d'una ciutat per treballar. Defensem el petit comerç per fomentar aquest teixit de proximitat i de producció, comerç i consum. I com ha comentat abans la meva companya Helena, el fet que estiguem facilitant la igualtat d'oportunitats per a totes les empreses en la contractació pública també democratitza l'economia i ens situa com a municipi generador d'ocupació. La ciutat per treballar també es construeix acollint, com toca, els treballadors temporals essencials que ens fa possible la campanya agrària. Per primer cop, el govern de la Paeria ha integrat en el dispositiu d'atenció a persones temporeres més d'un centenar de places en pisos equipats, un avenç que se suma a les moltes millores que hi ha hagut en l'actual campanya d'atenció a les persones temporeres. Hem avançat, però sens dubte encara falta molt per a fer. I aquí ha de jugar un paper important i decisiu els nous equipaments projectats que s'han d'acabar de definir amb el tercer sector, el veïnat, i dins d'un pla integral d'acció social. Els avenços aconseguits i els que tinguem els propers anys es basen en gran part en tenir un ajuntament més responsable en la gestió econòmica, que ha sanejat els comptes, també els de l'EMU, i ha aconseguit reduir el deute, ho celebrem. I afegim que cal combinar aquesta política d'estalvi amb l'implement de noves vies d'ingrés, que no recaiguin la majoria dels veïns, sinó en les grans empreses. Hem posat i estem treballant sobre taxes que apliquen molts consistoris a sectors com el sector elèctric o les grans empreses com Telefònica. Ara ens toca aplicar i augmentar els nostres ingressos per les polítiques públiques. La ciutat també avança en la municipalització dels serveis com la zona blava i el dipòsit de vehicles. Aquest grup ha defensat aquesta municipalització des de fa molts anys. Aquesta municipalització portarà ingressos i reportarà millores en el servei i esperem que més aviat podrem anunciar més municipalitzacions. En el tram final parlarem també de la Lleida com a ciutat per viure i dels avenços que aquest govern ha fet en l'habitatge. Perquè en 2 anys el govern, i malgrat la delicada situació econòmica de la Paeria, hem generat més eines per afrontar una emergència habitacional sense precedent. Sanejant l'EMU hem permès fer realitat polítiques d'habitatge, en gairebé 109 pisos al parc públic, un 35% més. Una bona feina de l'equip de l'empresa municipal, que des d'aquí agraeixo, fa que la ciutat compti amb 368 habitatges a dia d'avui. L'emergència habitacional també es combat fent complir la llei perquè ningú especuli amb el dret a l'habitatge. I és per això que estem mobilitzant l'estoc de parcs buits de la ciutat, de pisos buits de la ciutat, demanant als particulars i a les empreses que cedeixin a la borsa municipal els habitatges buits a canvi d'una bonificació del 90% de l'IBI, a part dels ingressos que poden treure pel lloguer del fet de posar l'habitatge en funcionament al mercat. Hem proporcionat noves eines d'accés a l'habitatge justes i sostenibles, com la masoveria urbana o com l'habitatge cooperatiu. Malgrat el pitjor context que ens podíem imaginar i malgrat la delicada situació econòmica d'aquest consistori, pensem honestament que hi ha hagut avenços en l'estat de la ciutat. Si bé és cert que, com hem comentat, també hi ha algunes coses a millorar i des d'aquest ple reiterem el compromís del grup municipal del Comú de Lleida per seguir treballant dins del govern perquè tots els ciutadans del nostre municipi puguin desenvolupar la seva vida en plenitud. Moltes gràcies.